Potser veurem jardins allà on avui només hi ha descampats. Potser mai a la vida haurem de valorar la sort que ens ha tocat. Una persona que va amb cadira de rodes no se li riuen. Però una persona com jo potser sí que se li riuen o se la queden mirant. I és aquest efecte còmic que dona de veure una persona més baixeta del normal i veure que potser també, o que potser que té barba i veure, mira, és que una vegada més són els prejudicis de com pot ser una persona tan baixeta que ja tingui barba. Amb aquesta malaltia jo he hagut de superar-la en el sentit de tot el procés mèdic que he hagut de passar. Però una vegada superat aquest procés, que ja l'he superat, després toca conviure-hi amb la malaltia. I en aquest sentit és batallar una mica contra el que ve sent l'efecte còmic del meu propi jo, en el sentit que se'n poden riure de mi, en el sentit que em poden veure més baixet, em poden veure no normal, i en aquest sentit sí que una mica s'ha de lluitar. Potser no és qüestió de superar-se, sinó és qüestió de... perquè els obstacles tothom els tenim i els obstacles estan per superar-los. I bàsicament no és superació, sinó és saber-hi conviure.